Amb el final de les temporades esportives arriba l'hora dels reconeixements a les persones que han destacat pel seu esforç en l'àmbit. Un d'aquests premis és el Girona és Esport, creat per la Diputació de Girona amb l'objectiu de valorar la tasca dels esportistes, directius o clubs que treballen en benefici del mateix territori, a més de reconèixer els èxits esportius assolits durant la temporada. El Girona és Esport van guardonar aquest 2015 a Ricard Planiol i Esther Fàbrega, tècnics del CPA Olot, com a millors entrenadors de la temporada. Tots els reconeixements són un orgull perquè realment quan ganes un campionat doncs vol dir que has fet la teva feina ben feta, però quan et donen un reconeixement vol dir que la gent entén que aquest esforç ha valgut la pena. Juntament amb en Ricard, evidentment, que avui no hi ha sigut, però que és l'ànima d'aquest equip. El Club de Patinatge Artístic també va veure valorada la seva estructura, gràcies al reconeixement al millor directiu de la temporada, que va recaure en el president del club, Joan Fàbrega. Jo voldria agrair a tots els meus companys de Junta que aquest premi doncs, també és una mica seu i bueno, a disfrutar el que no tot és treball i treball. No? Quan arriba un reconeixement, doncs, agrair a tota la gent que han pensat en nosaltres i donar-los moltes gràcies. No? L'altre garrotxí guardonat va ser el jugador de horseball Marià Clavell, amb el premi Garrotxa és Esport, un guardó d'àmbit comarcal. Molt content que d'aquest premi de reconeixement, ja no només per mi, sinó també pel meu esport, perquè així ajuda a donar a conèixer aquest esport, el horseball, que és un esport molt poc conegut, i que així, mica en mica, tot Girona i tota la Garrotxa anirà coneixent. Els premis van ser entregats el passat divendres amb una gala celebrada a l'Hospici d'Olot.